Molt bé, doncs aquí estem amb la millor secció de tot aquest programa. Sí. Sí. Vale. Avui, amb els nostres amics de Vallirana, perquè exactament és com és el nom d'aquest grup de Facebook que he trobat molt meravellós, hi ha molta gent creativa, hi ha molta gent cultural en aquest grup. A mi m'agrada molt, sí, Vallirana. Gràcies realment a la teva secció ens estem adonant de la capacitat creativa i imaginativa que té la gent del Baix Llobregat. És com... Però és que hi ha molt... O sigui, la gent d'èxit d'aquest país... La gran majoria és del Baix Llobregat. Estopa, Rosalía... Com és la presentadora de televisió? Toñi Moreno... Los Gasol... Alfred... Los Gasol... Eso es. Vale. Tenim aquesta primera publicació d'Antònia, que es diu... Aquesta sí que li diré el cognom perquè crec que és com artístic, però és molt coincidència. Antònia Vallirana, que explica... Una curiositat que pensava en el dia que tu eras la única que tenías algo especial en tus navidades de Reyes, en Manoyo y Cornellà, somos los únicos que tenemos un paje especial. Jódete, que los de Vallirana también. Ah, perquè Antònia ens explica. Un any més, la nostra entitat ha fet possible que la Fada Irana, de Vallirana, estigués present en un dia tan especial. La Fada deixa el bosc per uns dies i ajuda als Reis d'Orient a portar els regals a totes les cases del nostre municipi. Gràcies a tots i a totes, que tot i que el fred que feia, ens heu acompanyat i heu visitat el campament. Ara la Fada Irana torna al bosc, tot desitjant que us hagi agradat, us hagi portat molts regals i amb moltes ganes de tornar-vos a veure l'any que ve. Ai, que mono, veus? És que és molt boníssim, aquestes tradicions a tope. És cute, la fada, és com Fada Irana. Sí. I una dona que està molt bé, que és com... Hi ha molt de tio, també, per aquí. Exacte. Com en el paje, el mag... Maginet aquest. Però és un senyor... Otro rabo! Però és un senyor major con barba, és afable, és Juan el Molinero, però del Cornellà. Juan el Molinero. ¿Te recordes de Juan el Molinero? ¿No? ¡Qué fuerte! Hablaremos otro día de Juan el Molinero. ¿O no? Si yo decido que no se habla, pues no se habla. Eso lo dice ella. Como si fuera la única aquí con decisión de voto de la sabionda. Es que luego me lo podéis colar cuando os dé la gana. Bueno, també hem trobat a un poeta que es diu Dani. Dani Manegas, perquè és un poeta, hem de reconèixer la teva... autoria d'aquest poema que ara mateix llegiré. En realitat, com que va penjar molts poemes en aquest grup d'amics de Vallirana, va pel número 6. Va pel número 6. Són cottagecore, esta gente, poemes, hadas... Sí, sí, sí. Voy a leeros el poema. A lo mejor no lo hago como él se merece, pero es que lleva 6 poemas. Voy a leeros el número 6, al menos. Els anys tenen nom i cognom. El nom és la xifra, el cognom, l'estació. Així s'amunteguen l'hivern, la primavera, l'estiu i la tardor. Que no per ser freda perd d'època entranyable la condició. Vallirana és freda. Ha arribat la tardor. El cruixir de llenya dins de la llar de foc. El fum que s'enlaira. Busquem l'escalfor en dies més foscos, no exempts de color. Els jorns s'escurcen, les fulles han mort. Reviuran el març, anhela el meu cor. Ai, que maco! Molt bé, Dani! És guai. Que guai! És guai. Vale, m'agrada molt, o sigui, Dani, ets molt generós perquè compartir la teva poesia en un grup obert de Facebook està molt guai. És guai, però és com un rotllo... M'agrada que és com poemes de Vallirana, saps? Que no és com, en plan, parlo del meu ego, sinó que parlo de la ciutat, una mica, del poble de Vallirana. Està molt bé. Molt maco. Prat de Llobregat, poneu les piles. On estan vostres poemes? ¿Dónde está? Desde que te has ido del Prat, nada es lo mismo, Rocío. Sí, que hago falta. ¿Verdad? Hago falta. Bé, Marta ens porta una efemèride, que jo flipo amb la gent de les efemèrides, perquè és com efemèride. Què és això? Quan hi ha una cosa, quan recordes una cosa que va passar a la mateixa data del present, però fa anys. Vale, vale, no sabia això, que guai, m'agrada el nom, efemèride. Vale, doncs una efemèride del 1971, que jo, com anava a comentar, flipo amb la gent que té com aquesta manera d'estar com superatensa a planar aquesta data, saps? Com quan nosaltres celebrem la de loques merdes, com hi ha gent que se'n recorda de fanfacts com tope específics de coses, en plan, hoy hace 12 años que se publicó Crepúsculo en España, saps? Esas mierdas que es como, en plan... Pero cada uno tiene prioridades y se acuerda de lo que para él es importante. Pues mira, Marta ens explica, hoy hace 45 años del hundimiento del puente Carlos III de Molins de Rey, que tuvo lugar el día 5 de diciembre de 1971. Este puente tenía un peculiar color rojizo debido a las piedras rojas de nuestro entorno utilizadas para su construcción. Lo mandó construir el rey Carlos III para salvar el paso del río Llobregat y dar continuidad al Camino Real, actual N340. Las obras se iniciaron en el año 1763 y finalizaron en 1767. Doncs bé, ara ve un textazo que flipas.
Ho sento. A culturizarse, hay que saber cosas de la arquitectura y de l'entorno del Baix Llobregat. Que sepáis que Calatrava lo hace... Ya está. Esto es Calatrava, esto es... Ya está. No necesitáis saber más. El Calatrava de 1700. Ya está. La intensa actividad constructora de la comarca, y especialmente para construcción de la autopista A2 Molins-Martorell, en la década de los 60, provocó un gran aumento de la demanda de áridos que desembocó en una fuerte especulación. A fin de obtenerlos, se comenzó un agresivo dragado del lecho del río Llobregat, llegando a las extracciones hasta los mismos cimientos del puente. Esta indiscriminada e irresponsable extracción de áridos en la proximidad de las bases del puente, que ya había sido inútilmente denunciada, provocó la debilitación de sus cimentaciones, hasta que las aguas procedentes de un fuerte temporal de lluvias consiguieron que se nos privaran de seguir disfrutando de aquella obra arquitectónica del siglo XVIII. Que había resistido los intentos de destrucción en el transcurso de las guerras carlistas, a la guerra de independencia y al intento de voladura durante la retirada de las tropas republicanas, en los últimos días de la guerra civil española. Y efectivamente, el puente se fue a la mierda. Como podeu veure en aquesta foto, els que mireu a YouTube, els que esteu a la ràdio, us imagineu un pont molt maco, pues, enfonsant-se perquè el riu... Això, bueno, pues, treus la sorra, que és com els ciments, el que aguanta tot el puto pont, pues, què va passar, cariño? Pues, que tenia que passar. No me pude fer selfies amb aquest pont. No. Una cosa bonita que teníem a Selvaix és que de verdad no se puede tener bonito en este sitio. No se puede.